Hola nois, benvinguts. Segona edició, PrioratPeople, el nostre nou format que donarà veu als protagonistes de la comarca. Avui estem a Falset, el cor, la capital del Priorat, i és un plaer estar aquí al celler Pascona. Toni, merci per la disponibilitat, per l'acollida, i com sempre, fes una mica d'història i expliques l'origen de la bodega, del celler. Uf! Hem de tirar molt enrere, Jo diria cap allà després de la guerra de successió, quasi. 1750, una cosa així. Sí, fa molt temps ja. Perquè hem anat tirat enrere durant tot aquest període de pandèmia, de reclusió a casa. Hem anat estirant els documents de la família i hem tirat molt lluny. I hem calculat 9 generacions. 9 generacions, sí. Al principi que el nom de Pascona va evolucionar, perquè l'originari és Pascó. I va ser... He vist també aquí fora símbols de familiars. No sé, hi ha l'escut, però l'escut de Pascona no l'he trobat encara. O sigui, l'escut de Pascó, que seria Pascó, no l'he trobat. I hauríem de tirar molt enrere i passo d'explicar tanta història, perquè si no seria molt toston. Els meus avantpassats, 9 generacions de viticultors, però jo no sóc descendent directe, sinó va haver un estroncament al mig, que va ser als anys 50, que va ser les dues tietes àvies de la meva mare, que van tindre un problema familiar, tal i qual, en la qual ma mare va anar a fillar ma mare. A la fillar ma mare va estar amb elles des de la joventut fins al final, i fruit d'això va ser una part d'aquesta finca, i en honor amb elles li vam ficar finca Pascona. Perquè el poble les coneixien com a Pascones, perquè Pascones en plural i així en femení no quedava bé, dic Pascona, a seques. I a partir d'aquí el meu pare l'any 91 va començar a vinificar aquí, van començar amb una producció de 1.000 ampolles, amb un negre clàssic, garnatxa carinyena, i un rosadet de Xirà. Però mon pare, molt abans, als anys 70, va començar a invertir molt fort aquí a la finca, canviant cada any una parcel·la d'avellaner, perquè l'avellaner en aquell moment estava en auge, i ell ve de la Ribera, ell estava encapritxat amb la vinya, ell sabia cultivar vinya, se va trobar aquí dalt tot això d'avellaners i ell, això de l'avellaner, la veritat, no li tirava, i va començar a canviar el xip. I va dir, cada any canviaré una parcel·la d'avellaner per una de vinya. I va apostar per garnatxa, per merlot, xirà i cabernet. Okay, so hello everybody. We are here in Cellers Pascona, right in Falset, the capital city of Priorat. We're glad to be with Toni. He has explained us a little bit about the history of the winery. They say it started 9 generations ago, so it's quite a long wine dynasty, so to speak. But the winery itself started with his father when he came to Falset, and he started making his wines, planting them in the 1970s, right? And then in 1991 they started the winery itself, which is called Pascona because of his the aunts of her mother, who helped her mother a lot, and then that is why it's like quite I don't know how to say it, a name resembling this family. So when we speak about this winery, we mainly speak about family. Now Toni was saying that his father started planting Syrah, Merlot and Cabernet, right? So not typical varieties, but these first French varieties that right here, so very interesting as well. He started with a red wine, a classic red wine, and then with a rosé wine. And tell us, Toni, how many people have you working here? Working here, 6 persons. Okay. 2 into the cellar and 4 in the vineyard.
Okay, so just 6 people working here, you have to imagine. And how many bottles do you produce? How many bottles in this moment? Yeah, 10,000 bottles. Okay, you have to imagine that. No, excuse me. 100,000 100, okay. bottles. Okay, so 100,000 bottles. Excuse me. It's quite a lot for a winery here, and even for just 6 people, it has to be crazy, right? 100,000 bottles, mainly red wine, I guess. Yes, 2 white wines, one rosé wine, and the others wines is red wines. Red wines. In total is 11 wines. 11 different wines and then 100,000 bottles. Sí, el Toni que ens explicava la seva gamma de 11 vins, 2 blancs, un rosat i la resta vi negre. Hem vist però, Toni, que tens vi, òbviament, amb DO Montsant i vins fora de la DO, no? Vins sense DO. Explica'ns una mica la diferència, no? De fer vins dintre o fora, de dir que estem sempre dintre a nivell geogràfic. No, sí, en teoria hauria de ser Montsant. A veure, aquí tot rau que les vinyes són de propietat del meu pare. El meu pare prové de Mora la Nova, i arriba aquí a Falset, on se troba amb ma mare, i aquí comença tot el projecte Pascona. I mon pare, de la seva part, té vinyes a Mora, una petita part. Al seu principi de tot, aquestes vinyes se portaven tot a la cooperativa del Marroig. Vale? Però quan se va començar la DO Montsant i tal i qual, aquestes vinyes, no sé per què, quins sets nassos, jo en aquells moments no hi era per la labor, perquè era un marrec, i no me'n vaig enterar de res, però a l'hora de passar el compàs, vale, per traçar els límits, se van deixar aquestes parcel·les fora, que després quan jo l'any 6 començo a vinificar, que són 6 anys ja, de diferència de més, és quan m'emprenyo i dic, ostres, hi ha vinya de Garcia que ha passat al riu, o sigui, a l'altre costat del riu és DO Montsant, i aquestes vinyes que s'han portat sempre a la cooperativa del Marroig, i per 2 anys que es van portar, que se van portar a un altre lloc, i per aquests 2 anys no... I vaig lluitar molt perquè aquestes parcel·les s'incloguessin i no hi havia manera. I bueno, doncs al final vaig començar vinificant sense DO, després vaig fer amb DO Catalunya, veient que DO Catalunya era més gasto, era molt més gasto. Perquè són 2 DOs, dos inspeccions, no mola. I fins que vaig decidir fer un vi de poble. Vi de poble, de Mora la Nova i au. I cap problema, Clar, no, al final la qualitat, al final si el vi és bo... Al final cap problema. No és discutible. A veure, només n'hi faig un. Va haver una època que m'hi fer 2, perquè hi ha 2 varietats plantades allà. Però en pic tens el nom al damunt, després jo crec que tot el que treus al darrere ja és el segell de qualitat. Sí. Okay, so we were talking about this designation of origin Montsant and how Toni and with this Pascona winery they make all their wines with this designation of origin Montsant, except one, La Germana, is it right? Because the vineyards are in Mora la Nova, right, which is right next to designation of origin Montsant. It is quite complex because historically these vineyards, the grapes from these vineyards were going to the Masroig cooperative, which is actually in designation of origin Montsant. But when they decided where they belonged, they decided that they didn't belong inside the designation of origin Montsant. It was in 2000, 2001. He started making wine with these vineyards in 2006, okay, but these vineyards were making grapes since the 70s, right? So, historical vineyards, but not in designation of origin Montsant. Nowadays, this wine they produce in this vineyard is called La Germana, as I told you. It's going to the market with no designation of origin, which doesn't really matter at all because actually the wine itself is good, so that's the main thing, right? So it's called a village wine instead of designation of origin Montsant or whatever. And then what else? Did you find any
other differences between making wine by yourself in no designation of origin and designation of origin Monsanto, for example? Is there any big difference between these two sides? No. So you see, right? It's making wine. Sí, és It's really close. Yes. Okay. It's really close. We are talking about a few short, kilometers. short distance. Exactly. Is bad difference. So there's no difference, right? The only thing is, geographically speaking, this is right on the other side of the border, which, well, it's such a shame, but well, the wine is the same. So this 2020, it's been a strange year. Lots of rains during spring, all this pandemic, everything. How do you expect this vintage to be? Do you think it will be a good vintage? It will be a difficult vintage, a complex one? No, difficult. No, it's very beautiful. It's that all distraction. The mildew and the pandemic and the oidium. All together. It's very fun. It's gonna be fun. That's what we This is think. the right spirit. This is the right. It's This very is the right fun. way. This is the right way. The 1 year it's nothing anomalies. It's very It's very boring. Yeah, boring. sure. No. Exactly. The pandemic and mildew and the more raining. It's very No, fun. la cosa, Toni, hem vist que la carinyena, per exemple, aquí ja està a maduració. Jo he vist unes fotos que has penjat a les teves xarxes d'una carinyena ja quasi madura. Bueno. O sigui, a nivell del verol ja s'ha completat. Està en ello, Està en ello. O sigui, aquí, més o menys, nosaltres estem a Cornudella, allí sempre es comença a vermar, final... Exacte, una mica més tard. Aquí, Bueno, aquí som els penúltims, aquí, Però bueno, aquí has d'agafar molt temps. O sigui, si tu has tingut la llet d'agafar el moment de poder fer el tractament, xapó. Perfecte, ja. I aquí més o menys hem pogut aguantar-ho, perquè quasi li hem fotut castanya, Ha sigut divertit, també. Veiem que t'agrada patir a tu, també. T'agrada això de patir. És que si no, quina gràcia té, saps? És que un any que sigui completament, hòstia, fa fred, fa calor, al seu moment plou... No té gust, no té gust. No, és el salsa, home. I a més veus coses que els antics te deien i és tot el contrari, a més. Per exemple, la carinyena. La carinyena, últimament, a les últimes anyades que he anat veient, és un desastre. Jo no sé qui s'ompli la boca de les varietats autòctones, si al seu moment als anys 70, o més enrere, es van decidir canviar. No. Va ser per algo. No? Sí. Doncs veient un any com any, la carinyena ha sigut un desastre, t'ho dic jo, I l'any passat va agafar la fogonada que va fer de temperatura, aquelles desfogonades, el juny i el juliol, que van pujar als 45 graus en aquells bèsties, la carinyena perquè va fulminada. Sí. Enguany, la carinyena amb el mildium, segons deien els antics, que la carinyena aguantava més el mildium i la garnatxa més la cendrosa, i que la carinyena era molt més propensa a agafar cendrosa i la garnatxa mildium. Doncs res. Mildium a tope i hi ha carinyeres que no tenen ni raïm. I en canvi, agafes merlots, siràs i cabernets i aguanten com un pepe. Perfecte. Ja. Sí. Depèn, tot depèn, a vegades. I jo podria dir que tenim varietats ja autòctones, perquè merlot, sirà i cabernet dels anys 70, que tenen 50 anys... De 50 anys que estan aquí, clar. Jo diria que són autòctones per mi, jo els he vist tota la vida. Jo vaig néixer i ja hi eren, saps? O sigui... So just to clarify, this year 2020, if you're not from Catalonia, it's been very rainy, so it's been quite a he was saying it will be a funny year. Why? Because it's all the plagues have spread a lot, so we have a little bit of trouble in the vineyards, and still he says that this is part of the fun, right, in this winemaking process. But these typical varieties, Carignana and Garnacha, they have been quite affected, but still
his varieties, for example, like Merlot, Shiraz, and Cabernet Sauvignon, have resisted pretty well. So now is this moment that we say, well, are we doing okay? Are we making it right by preserving these typical varieties, or we have to try and make wine with Merlot and Shiraz, etc. Depending on the area, depending on where the area, you're depending on living, everything. But the ripening is being very, very early this year. Okay, so it's going to be an early harvest as well. Right? When do you expect to do the harvest, more or less? It's very difficult, the program, the harvest. I think in the second week of the September. Okay, second week of September. I don't know. More or less. Depended the sun and the sun, and yes. the sky. Okay, so it depends on the weather when exactly the harvest takes place, but he guesses the second week of September. I Toni, aquest Covid, no? Moltes bodegues ha creat problemes, ens hem una mica reinventat tothom, no? He vist que heu treballat molt d'enoturisme, no? D'aquí de quan s'ha acabat el confinament, diem. Sí. I tu no saps, jo et segueixo a les xarxes i he de dir que cada matí jo m'aixeco amb el teu post i això que fas de vinga amunt, que ja és dijous, vinga amunt, que ja és divendres, és com un ritual. Jo ara cada matí m'aixeco i esmorzar i post del Toni Pascona que em dona la càrrega pel dia. Això també és enhorabona. I no, expliques també la teva actitud això per les xarxes, que avui és una mica la forma més directa de publicitat, no? Per les bodegues i tot això. El ritual aquest, jo sempre el porto com un... A mi m'agrada donar els bons dies a tothom, saps? O sigui, i quan m'aixeco. Hi ha vegades que m'aixeco a les 4 i ja dic bon dia. Jo m'aixeco a les 7:30 i ja el primer que surt, per això és el teu bon. Hi ha vegades que potser m'adormo i potser a les 9, saps? Però hi ha dies que t'estàs pencant fins a la nit. I això és una de les coses que porto, que m'agrada molt, perquè o sigui, és bon dia a tothom, saps? O sigui, vinga, va, a gas, no? I pel tema de l'enoturisme, doncs és el que vaig veure, o sigui, a veure, aquí la meva filosofia de l'enoturisme al seu principi ja és que vaig dir, hòstia, tinc una finca tota unida, que es pot anar a fer un tour tranquil·lament d'una hora i mitja i vas veient les vinyes i t'estem al in situ on naix cada vinya, per estar aquí dintre tancats del celler. Estan provant vins i veient caixes, barriques, dipòsits. Al final, vist un celler, vist tots, jo crec, perquè un pot ser més bonic o més lleig arquitectònicament, que això al final és l'arquitectura, el que vas a veure, perquè dintre el vi no el veus, l'has vist en un dipòsit, una barrica, però l'has de degustar i jo crec que el millor de tot és que la persona en si que provi aquell vi, el provi in situ, al lloc on neix, i fins i tot és el paisatge que veu aquella vinya. I és la fotografia que jo vull transmetre amb aquell enoturista que ve, que es quedi plasmat amb aquest paisatge. Jo crec que al final al darrere d'una ampolla de vi hi ha molta història i hi ha molt paisatge i coses per explicar. Perquè si et quedes aquí dintre t'estan una copa de vi, doncs mira, jo em quedaré amb aquest palot d'aquí, jo em quedaré amb... O sigui, al final te quedes amb imatges i moltes vegades poden ser negatives. It's completely right. Diego was asking Toni about social network, mainly Instagram. He has quite a lot of followers and he always posts like every morning, greeting you, telling you to have a good day, good morning. Even if it's 4 a.m, it doesn't matter. It depends on when he wakes up. So it's fun because Diego has breakfast by watching his posts, and actually it's pretty interesting as well, the wine tourism way of Pascona's way. Okay, so they have this amazing vineyard here, quite some
many vineyards here, and they walk through this vineyard and they taste the wines where the grapes are produced, so you can taste each wine in situ, which I think it's a great idea. He says that one Spending winery, more time in the vineyard than in the cellar. Yes, so one winery is more or less the same as all the other ones. You can see barrels, you can see inox tanks, you can see boxes, bottles, whatever, but the difference is this landscape, these vineyards, this, well, actually, Priorat, I think it's a very special place to see with your own eyes these vineyards, how they are treated, how they have been working with this vineyard. So I really recommend you to come here to Pascona's winery, because Come I es diu think el it de? will Walking be, Pascona, no? Walking. Pascona. Sí. so you see, pretty amazing stuff actually. I Toni, per acabar, aconselles un vi per l'estiu. Amb què lo maridem i on lo podem trobar? Bona pregunta. Jo Aquí us recomano aquest vi, que seria la versió jove de l'home del sac, seria l'Onoi del sac. L'Onoi del sac. Vale? Molt xula, el packaging és Sí, fantàstic, això i això és una passada. va presentar així, amb aquest sac, perquè simbolitza l'home del sac, i una vegada l'obris, vale? Molt interessant és que el sac Vale, això és per el tap, ja fantàstic. és per sommeliers, per sommeliers que sempre marxen amb el tap, sempre te'l prenen, sempre te'l roben, els sommeliers sempre te'l roben el tap. Sempre. O a vegades te'l prenen i després te'l porten en un plateret. Però jo els he fet doncs, que ja el deixin aquí el sac, ja, perquè així és molt més pràctic. No, és fantàstic, el packaging és una passada. Pues aquest És un vi blanc? és un vi blanc, Amb bona estructura? és un vi blanc de negres. Ah, ok, ara sí. Aquí rau la història, perquè al final el celler Pascona, bueno, aquí la finca Pascona, que és tot Montsant, vale? És tot negre, no tenim cap varietat blanca. I el mercat me demanava un Montsant blanc, un Montsant blanc, un Montsant blanc. Vaig començar amb el trencaclosques, primer file, volia fer un blanc de negres de Syrah i va sortir file, rosat va sortir. És molt claret, però va sortir file. Vale? I després el second round vaig fer aquest, dic vinga, quina és la segona més negra? Merlot, doncs anem a fer un blanc de negres de Merlot. Interessantíssim. I aquí està, és un vi amb molt floral però amb molta corpulència i que el podríem provar. Aquest vi jo te'l recomano amb una barbacoa. També, sí, té un volum en boca, una untuositat fantàstica. Però fabrica o no? No, res. És només blanc de negre i... Només blanc de negres de Merlot. De Merlot, fantàstic. Okay, so this wine, l'Onoi del Sac, it's pretty amazing image, as you've seen, with these strange labels, with this. Okay, you can see it with this bag, as well. Yeah. This bag to keep the cork. Okay, so pretty amazing. Actually, pretty beautiful, this cork. Okay, beautiful with the image. Okay, 2019, this vintage. This is a Blanc de Noir. Okay, made with Merlot, 100% Merlot. Very well structured. So very floral in your nose again, but still very well structured. So Toni says we can pair it with barbecue mainly. So it's a good wine for why not? Sure. Barbecue meat, whatever. So I think it's pretty fresh still, so you can drink it. Yeah, it's now, only stainless, no summer. barrel, but Yeah, no barrel. So young wine, summer. Okay, now that we still have some warm weeks to live this on lo summer. podem trobar, Toni? Tu tens la de venda A veure, nosaltres ho tenim muntat d'una manera que fem molta restauració i també fem molta botiga selecta. O sigui, aquella petita vinoteca que ven vins selectes o la bodega de barri típica, doncs més o menys ho tenim d'aquesta manera. No està a les grans superfícies, perquè va ser una aposta nostra per no estar
perquè tenim una producció molt petita. Molt petita, òbviament, clar. I si entréssim a les grans superfícies, algú es quedaria sense. Òbviament. I preferim que tothom pugui tindre'n i no quedar-nos sense de seguida. D'acord. Cosa que enguany, amb això de la pandèmia, no ha sigut així. Vale? Però sí que tenim un bon suport de les botigues de barri i bodegues que han treballat durant la pandèmia i, a veure, malgrat tot, estem contents de la feina que han fet. O sigui, endavant. So you can find this wine mainly in restaurants, this wine and all the wines of Pascona Winery in restaurants and, again, small specialized wine boutiques or even the usual neighborhood wine store, so you can find it there. So just if you want to taste this wine, do you export as well? Yes. In United States, Belgium, and Holland, and Denmark, and Japan. In this moment, I don't know. Well, 5, 6 different countries at least. So if you're watching us from abroad, only Catalonia, in the rest of Spain. In Spain, just in Catalonia. Nothing, Okay. Nothing, Yeah. Only Catalonia. So you've heard then Catalonia, the United States, and the little island of the Mediterranean is Ibiza. and Ibiza. Only. Okay. In Ibiza, yeah. Right. Ibiza is Good place to pretty go as important. well. So I don't know if you have any other question, Dio. No, it's... Thank you very much for watching. Thank you very much, Toni, for welcoming us into your winery. Now we're going to the vineyards. Anem a fer el walk in Pascona. Okay. Let's Go. Let's see. Gràcies a tots per seguir-nos, compartir-nos, seguiu també el Toni que fa coses molt xules i fins la propera. Ciao. Thank you very much. Adeu.